El pirata rapsoda. Rimes i poesia. Ha sorgit un bon problema. Com que vas trobar el tresor la setmana passada, ara tots els pirates del vaixell són rics, però el capità pirata està ben avorrit. Estic avorrit. Si no organitzeu un concurs de poesia al vaixell, penso agafar tot aquest or que vau trobar i amagar-lo a l'illa més remota de tot el Carib. Si no vols tornar a convertir-te en un pobre mariner sense ni una moneda d'or, ja pots començar a pensar en com organitzaràs tot. Dia 1. Un mariner que no canta bé, a alta mar no hi pot pas anar. Hoi, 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 pirates! Si voleu seguir sent uns pirates ben rics, ja podeu començar a pensar en guanyar aquest concurs de poesia. Un moment, què dieu? Que no sabeu què és una poesia? Poesia. Una poesia o poema és un escrit en vers. Escriure en vers és quan en lloc de fer les línies ben llargues, com els contes, les fem curtetes i les posem una sobre l'altra. Mira. Núvols. Núvol negre, núvol blanc, les cabòries se me'n van, amb vosaltres cel enllà. Si em tornessin a venir, desfeu-los en llagrimetes i ruixeu tot el camí. Joana Raspall. Què us ha semblat? Això era un poema sobre els núvols. Llegiu-lo una altra vegada. Ho enteneu tot? Hi ha alguna paraula que no enteneu? Què vol dir que els núvols han de desfer les cabòries en llagrimetes? La tasca és... Has tingut alguna vegada cabòries com les que explica l'autora? Quines? Si no saps què són, busca aquesta paraula en un diccionari. Aquí tenim una altra poesia, és El cant del grill, de la mateixa autora, la Joana Raspall. Nit estiuenca, nit de calor. L'herba s'asseca, però jo no. Com més fa calda, més bé jo estic. Ella rondina i jo, ric, ric. Joana Raspall. Què us ha semblat aquesta? Potser és una mica més difícil d'entendre. Torneu-la a llegir i penseu què vol dir. Qui està rondinant en aquest poema? I qui és l'altre personatge? Tasca. Saps què és un grill? N'has sentit alguna vegada algun? On? Per què canten els grills? Ho sabeu? Si els vostres pares o la vostra família no ho sap, busqueu-ho per internet. Canten perquè tenen por? O perquè estan contents? Potser és perquè volen fer-se notar? O serà per cridar l'atenció dels altres insectes? Què creieu? 2. Escolta un grill. Quin soroll fa? 3. Per què el poema diu ric, ric? Ara veurem un poema una miqueta més llarg d'un autor diferent, en Miquel Martí i Pol. Aquest també és un poeta molt important a Catalunya. Primavera. Heus ací una oreneta, la primera. Ha arribat al poble. I l'home que treballa al camp, i la noia que passa pel pont, i el vell que seu en un marge, fora vila, fins aquells que en l'estretor de les fàbriques tenen la sort de veure una mica de cel, han sabut la notícia. Miquel Martí i Pol. Quina és la notícia que diu el poema? Tu què creus? Tasca. Fes un dibuix del que descriu el poema. Dia 2. Si un mariner la poesia no fa bé, vindrà el capità i per la borda el tirarà. Xt, xt, tu, gromet, et donaré un parell de consells per guanyar el concurs de poesia, perquè em caus bé. Però fas massa bona olor. Un bon pirata no es dutxa mai.
Els poemes tenen 4 parts diferents: el títol, les estrofes, els versos i l'autor. Fixa't en els poemes que vas veure ahir. El títol d'aquest poema, que està aquí subratllat en vermell, és Núvols. Com veieu, les estrofes són els grups de línies que van junts. Cada una d'aquestes línies són els versos. Si veieu, en aquest poema hi ha 2 estrofes i cada estrofa té 3 versos. Mireu, les estrofes estan aquí subratllades en color taronja. Com veieu, n'hi ha 2. I al final del poema, normalment, és on es posa el nom de l'autor o de l'autora. En aquest cas, en lila veiem que és la Joana Raspall. Tenim una altra tasca per avui. Tornarem a mirar el poema que vam veure ahir, Primavera, de Miquel Martí i Pol. Quants versos hi ha en aquest poema? I quantes estrofes? Fixeu-vos si les estrofes tenen el mateix número de versos o no. Quines són les estrofes que hi ha en aquest poema? Qui és l'autor? Ara, quan hagis acabat, busca un altre poema d'un autor català que t'agradi i troba'n les parts. Recorda de fer-ne una foto i enviar-me'l. Pots preguntar a la teva família si tenen algun poeta que els agrada. Dia 3. Si una bona poesia vols fer, la rima has de pensar primer. Xt, tu, gromet! Ara que ja saps les parts d'una poesia, serà millor que et doni alguns consells per fer-les bé. Com a bon pirata, jo crec que les millors poesies són les que rimen. Mira aquest poema. Fixeu-vos en les lletres de colors. Les rimes poden ser en versos junts o cada 2 o 3 versos. Mirem el primer poema, aquest que està aquí a dalt a la dreta. Una noia molt espavilada va escriure un poema estirada, però d'escriure tan seguit li va agafar mal de dit. Poema de Marta Castanyer. Fixeu-vos, els 2 primers versos, o sigui, les 2 primeres línies del poema, recordeu? Tenen les últimes paraules del vers amb 3 lletres cada una de color lila. Espavilada, estirada. Veieu? Això és una rima perquè acaben amb les mateixes lletres. I en el tercer i quart vers tenim les paraules seguit i dit. També són bastant similars, oi que sí? La I i la T. Mirem ara el poema de baix. Té les rimes repartides una mica diferent. Un jersei i uns pantalons que corrien per la prada i van fer una ensopegada que s'hi van deixar els mitjons. Fixeu-vos-hi, aquí el primer vers rima amb el quart vers i el segon i el tercer rimen entre ells. Pantalons rima amb mitjons i prada amb ensopegada. És un poema de Miquel Desclot. Veieu? No cal que les rimes sempre vagin seguides com en el poema de dalt. A vegades hi ha gent que fa que el primer i el segon vers rimin, o el primer i el tercer i el segon i el quart. És una mica com vulgueu vosaltres. També hi ha gent que escriu tots els versos que rimin, però això ja és més difícil. Paraules que rimen. A veure si pots veure quines paraules rimen amb quines. De la columna de l'esquerra amb les de la dreta. Pista. Fixa't en el final de les paraules. A més, et donaré una altra pista secreta. A vegades, la manera d'escriure les paraules no és el més important a l'hora de saber si rimen les paraules. El que has de fer és llegir-les en veu alta i saber com es diuen en veritat. Tasca. Pensa paraules que rimin amb les que et proposem.
La llista de paraules és terrat, habitació, samarreta, paper, cantar, avi, cabell, malvat, alt, bonic, petit. Ja veus que n'hi ha unes quantes. Recorda, el més important és veure si rimen quan les diem en veu alta. Dia 4. Per fer una bona poesia, el millor és practicar cada dia. A aquests poemes els falten algunes rimes. Completa-les amb aquestes paraules. Fastidiar, crideu, molestar, quedareu. Anem a mirar quin poema tenim aquí. Els mestres del cau de la guineu us han dit que no... Si a l'escola correu, després del pati us... Quines paraules deuen anar-hi aquí? Una altra. Quan tinc ganes d'estudiar, que ningú em vingui a... M'agrada molt treballar i no vull que ningú vingui a... No sabem què hi posa. Pensa-t'ho bé i recorda, ho has de llegir en veu alta. T'agraden aquests poemes? Els he fet especialment per a vosaltres. Ara ho podeu fer amb les paraules que vosaltres vulgueu. A veure com us queda. Recordeu, l'heu d'enviar. El meu poema. Estic molt avorrit. Aquí estirat el... Si ningú no ve a jugar, em sembla que aniré a... Quan és l'hora de dinar, la meva mare sempre em ve a... Si menjo molt de menjar, em diu que he de... A l'hora d'anar a dormir, mai tinc ganes de... Per això em poso a... Fins que el sol ha de sortir. Poema de Marta Castanyer. Dia 5. Quan un pirata es fa gran, ha d'escriure una poesia gegant. Tu, gromet, crec que ja t'he ensenyat tot el que sé. Ara et toca a tu aconseguir escriure una poesia per guanyar el vostre concurs. Segueix els següents passos. 1. Pensa en el tema del teu poema. Potser vols escriure un poema sobre el teu menjar preferit, potser sobre la primavera, sobre les mosques, sobre els teus amics, sobre el que t'agrada fer quan estàs a casa, el que tu vulguis. Però sobretot, que sigui un tema una mica fàcil i que estigui relacionat amb la teva vida. 2. Pensa paraules relacionades amb aquest tema. Per exemple, si has escollit el tema del teu menjar preferit, potser has de parlar de patates i ous fregits. 3. Busca paraules que rimin amb les paraules relacionades. Recordes què és això de rimar? Hem de dir una paraula en veu alta i mirar si l'altra paraula fa conjunt o no hi fa conjunt. 4. Fes versos que rimin, com si fossin petits rodolins. Recorda, versos que rimin són 2 línies curtetes que aniran una sobre l'altra. I 5. Fes el poema. Va, que ara et toca a tu. Per si no tens moltes idees, ara, a continuació, et posaré uns exemples. 1. Per exemple, hem escollit el tema de la primavera. És un tema que ens va molt bé perquè ara tot just estem a la primavera. 2. Busquem paraules relacionades amb el tema de la primavera. Per suposat, direm primavera, potser també volem dir ocell, flor, olor, abella, passejar i cantar. Ara anem a buscar les rimes d'aquestes paraules a veure si ens agraden. Per exemple, primavera, altera, ocell, farcell, flor, coliflor, abella, orella, passejar, cantar. Què us semblen? No ha sigut tan difícil, oi que no? Ara anem a fer uns versos que rimin. A veure, per exemple, amb primavera i altera, la primavera la sang altera. Amb l'ocell i el farcell, doncs un ocell fa un farcell. Potser està fent un niu. Al balcó hi ha una flor com una coliflor, per exemple. Mentre vaig a passejar, em poso a cantar. Molt adequat.
I també tenim una abella amb vol a prop de l'orella. Gromet, ara et toca a tu. Fes un poema que tingui almenys 8 versos, d'acord? Recorda d'enviar-me la teva poesia i tota la teva feina avui. I si tens qualsevol dubte, sobretot, pots enviar-me un missatge i preguntar-me. Una abraçada. Felicitats! Ja has acabat el repte! Com ha anat tot? Recorda que també has d'omplir l'autoreflexió i contestar el qüestionari d'autoavaluació. Felicitats!